El passat 23 de març, un grup de treballadors que es dirigien a una cafeteria cèntrica de València va topetar amb Johnson quan anava a fer el pregó de les festes vicentines a l'església de Sant Joans. Els treballadors li feren retrets a la mala gestió tant seua com del Consell en la tramitació de l'ERO, que afecta vora 1.200 famílies. Avui han explicat al jutge que només defensaven una radiotelevisió pública en valencià de qualitat i per a tots.